Bona tarda. Què tal? Com anem? Bé, no? Unes setmanes darrere vam fer el primer pas. Avui hem fet un altre, passets petits, però sembla que anem avançant. Oi que sí? Compte, eh? Compte, perquè el virus aquest és aquí fora. I tant se val si plou com si fa sol, ell continua aquí. Som nosaltres els que hem d'evitar. I ens hem de posar aquestes normes que ens van donant, les hem d'anar seguint, i passet a passet, doncs, intentar tornar a una normalitat entre cometes. Però, repeteixo, compte que no està de bon bocí res fet. Ok? Ok, Mackey? Bé, avui 11, dilluns. Avui i demà us posaré, o us diré, dos poemes de Ventura, Gassol i Rovira. Què dir d'aquest salvatà il·lustre, poeta, dramaturg i polític que ja no sapiguem? Pràcticament tots ho sabem tot d'ell. Mà dreta de Francesc Macià i de companys amb la política, gran orador, i, en fi, alguns vam tenir la sort i el privilegi de poder conversar amb ell amb la seva tornada de l'exili. El poema que us he triat per avui es diu L'ombra. Unes ombres, unes pors que cada vegada es feien més evidents a mesura que s'allargava l'exili i ell anava envellint lluny de la seva terra. El poema diu així. Mai com avui t'havia vist tan clara, ni tan gelosa de la meva sort, ni tan semblant a l'ombra de la mare, ombra de l'ombra de la meva mort. Com ella et sento avui tan a la vora, que no tinc por de res ni de ningú. Fins si un vent fred es llevava a deshora, crec que vindries a cotxar-me tu. Tan a la vora com et sé de mi, i aquest brugit tan alt que tens i fi d'una mena de pau que s'encomana, blanca com ets i tot de serení, tens taviós de falda de coixí, que fas olor de terra catalana. Demà, un altre del nostre compilatà, Ventura Gassol. Bona tarda i